Els cines s'han omplert aquest cap de setmana amb una pel·lícula esperadíssima, Harry Potter i la pedra filosofal. Aquesta estrena ha anat acompanyada d'un gran enrenou perquè no s'ha doblat al català. Per això dissabte un grup de persones es van trobar a Barcelona per queixar-se. Això sí, ho van fer amb una festa i el Lluís també hi va ser. Divendres ja us vam parlar de l'estrena de Harry Potter i la pedra filosofal, però com que al final no l'han fet en català, hi ha gent que ha decidit fer una festa al Parc de la Ciutadella de Barcelona per demanar que en Harry Potter parli en català. Aquesta festa l'han organitzat un grup de gent que es diu Plataforma per la Defensa de la Llengua. Un grup de persones que vol que el català es faci servir més, també al cinema. Hi ha hagut música amb el grup Els Ministrils del Raval. També s'hi han venut llibres en català i se n'han sortejat entre els que han anat a la festa. Com és que heu vingut en aquesta festa? Perquè ens agrada molt el Harry Potter i perquè volem que es faci en català. I com l'aniràs a veure? En castellà, perquè en català no la fan amb subtítols, però no llegeixo prou ràpid. La construcció d'un gran mosaic ha tingut enfeinats durant tot el matí els nens que han anat a la festa. Això és la peça d'un gran mosaic, que ara enganxarem aquí al terra, i en el que hi podrem veure un gran Harry Potter demanant cinema en català. Ja ho tenim. Cada nen o nena ha enganxat una peça d'aquest gran puzzle. Durant tot el matí s'ha anat veient com el dibuix creixia i prenia forma. Amb l'enganxada de la darrera peça d'aquest mosaic d'en Harry Potter demanant cinema en català, acabem aquest dia de festa al Parc de la Ciutadella de Barcelona.